L'aviso. L'aviso la senyora del Pilar. Ja vaig jo, Marga, ja vaig jo. Que se sentarà. Se sentarà. Us podeu córrer amb l'espai? Per favor. Ara. Aquí. Bueno. Perdoneu, hola, no tenia tots els papers. Me trobo rara amb aquests círculs, no estic avasada. Bueno, la veritat és que és un plaer i un gust estar aquí avui i d'alguna manera dir por fin, que crec que és la paraula que ara que tenim tots, que podem presentar el Premi Smart, el Premi Fundació Catalina Mercadal i Smart, juntament amb l'Ateneu, amb moltes ganes, a més, que ho tenien de fer. I a més amb aquest dia tan especial, no? El dia de Santa Catalina, la qual totes les catalines estan felicitades i que coincideix amb aquest dia també especial de violència de gènere, no? Que a vegades fem activitats aquí a l'Ateneu, a vegades no, però bueno, crec que també és una... que és molt, molt, molt adequat just en aquest dia fer això. Ha costat molt arribar avui per una qüestió que ha estat una pandèmia i una pandèmia que no ha deixat fer feina quan tocava en els fons menorquí de cooperació i que tenim que dir que han fet un gran esforç per poder dur a terme tot el que tenien que fer en relació amb aquest premi pues, per aquestes circumstàncies que eren molt difícils, no? I a més crec que és molt important tenir en compte que la temàtica que vàrem des de l'Ateneu i juntament amb la Fundació vàrem decidir que l'important era que fos temàtica que qui presentés es presentés en aquesta opció relacionada amb els 17 punts de la ONU de 2030 i que jo crec que aquí estan tots, no? Realment presents. I a més jo crec que és important pues, que de cara al futur continuem amb aquesta idea conjunta tant Fundació com Ateneu i amb aquesta amplitud de temàtica dels 17 punts que es poden dur a terme, crec que té una capacitat d'obertura i una capacitat de possibilitats de qui es vulgui tornar a presentar per el pròxim any, que anarem preparant progressivament aquest premi dins d'aquesta línia. Jo quan veig aquí els papers que jo tinc, no? Menorca 2030, què t'imagines? Crec que ja amb aquesta paraula ja ho diu tot, no? I, però per això hi ha tota una sèrie de gent que està aquí avui que seran els que anaran dient les coses. Em sap greu que estic donant l'esquena a la gent i no estic acostumada a ratllar donant l'esquena. I evidentment pues, tenim que passar la paraula en aquests moments al president del Fons Menorquí de Cooperació, senyor Martí Riera. Pues bueno, bona nit, moltes gràcies a tots per ser aquí. És una satisfacció per Fons Menorquí de Cooperació poder compartir amb tots vosaltres aquesta publicació titulada Menorca 2030, t'imagines? Un recull de pràctiques de turisme sostenible que per part dels allotjaments turístics de Menorca esperem que contribueixi a avançar junts per una agenda 2030 global i compartida. Volem agrair molt especialment a la Fundació Smart Catalina Mercadal i a l'Ateneu de Maó el seu suport i compromís, essencials per fer possible arribar aquí. Moltes gràcies també als allotjaments turístics que han participat destacant les seves millors pràctiques vinculades als objectius de desenvolupament sostenible i a totes les persones, organitzacions que fan i donen forma part i col·laboren. Sense ells, la il·lusió i l'esforç compartits no hagués estat possible.
Tal com es marca l'ODS-17, les aliances són un factor clau per assolir el desenvolupament sostenible i el turisme, com hem vist en molts exemples que aquí s'expliquen, és un sector essencial per contribuir-hi. Ambicionam seguir treballant i col·laborant junts. Ens necessitem, ens complementam. Aquesta és la nostra aspiració. Contribuir a un esforç i voluntat perquè la nostra preciosa illa de Menorca preservi la seva riquesa natural i vetlli per la qualitat de vida de les persones que hi viuen. Esperem avui tenir una vetllada interessant i des de la presidència que duc jo en aquests moments pues, vos desig el millor a tots. Moltes gràcies per tot. Té la paraula a Marga Benajam, gerent dels Fons Menorquí de Cooperació. Com vulguis, Marga. Bon vespre a tothom, moltes gràcies per venir. Jo m'havia preparat una presentació, però com que estem en família, troc que me serà més fàcil no llegir ni mirar papers. Jo començaré per recordar-vos que els fons. Justament fa 29 anys i una setmana néixer el Fons Menorquí de Cooperació. Va néixer impulsat en aquell moment pels moviments socials de les acampades que reclamaven el 0,7% pels països empobrits, el 0,7% del pressupost del PIB nacional pels països empobrits. I en aquell moment a Menorca es van ajuntar les ONGs i les administracions de l'illa per crear els fons, precisament per gestionar uns recursos que poguessin servir per contribuir a millorar el món. Durant aquestes quasi 3 dècades les coses han canviat moltíssim en el món de la cooperació. En aquell moment s'entenia per cooperació donar ajuda en els països pobres i ja està. Durant totes aquestes 3 dècades la cooperació s'ha convertit en un hem de canviar el món i ho hem de fer també partint d'aquí. Per tant, hem evolucionat moltíssim durant aquest 30 anys i la societat menorquina també ha evolucionat moltíssim. Una altra data que us vull recordar és que l'any 2015 per unanimitat de Nacions Unides es va aprovar l'Agenda 2030 dels 17 objectius de desenvolupament sostenible que precisament el que cerca és a partir de 17 objectius millorar, canviar i transformar el món perquè sigui més inclusiu, més sostenible en tots els nivells econòmic, social i mediambiental. Aquesta agenda va arribar el 2015, però el fons feia molt d'anys que hi feia feina en aquest sentit. Per tant, he de dir ara com posem-nos una medalla, però és de bo, us vam adelantar. Bé, ens havíem avançat amb el fet de fer feina amb, amb aquesta línia i des d'aquesta perspectiva, però el que ens dona l'agenda 2030, tot i que hem de posar que aquesta agenda de Nacions Unides té moltes persones defensores i moltes persones detractores. Uns pensen o unes pensen que queda curta i l'altra que és massa ambiciosa. Però la qüestió és que ara tenim un instrument, sigui com siguis fetes que tenim un instrument que ens pot servir un pot de brúixola. I també ens dona els arguments perquè l'agenda 2030 ha canviat la perspectiva de la cooperació per allò que vos deia. L'agenda 2030 ens diu que les fronteres entre nord i sud s'han diluït. A tots els nords hi ha suds i tots els suds hi ha nords. Per tant, les fronteres pràcticament desapareixen en aquest sentit. I després també que la cooperació l'han d'entendre que si volen canviar el món, us poso un exemple, no basta en fer cases a Nicaragua o dur aigua potable a Nicaragua, sinó que han de defensar que aquí també hi hagi aigua per tothom i en bones condicions i que tothom pugui dur una vida digna allà i aquí. I llavors tenim una altra data superimportant, que és el que ens ha dit aquí, és fa 2 anys. Fa 2 anys la Fundació Esmar Catalina Mercadal i l'Ateneu van decidir treure una convocatòria fonamentada en l'agenda 2030. Els fons en aquell moment van dir, va, mos hi presentam. Mos hi van presentar en la loca idea de ficar-nos dins un àmbit que desconeixíem en aquell moment, ara hem de dir que ho coneixem un poc més, que era els allotjaments turístics de Menorca. Perquè van pensar que un sector tan important com Menorca, per Menorca, un sector tan econòmic tan important, bueno,
Rellenar a partir de l'agenda i amb l'agenda podia ser una experiència interessant. Clar, en aquell moment, quan van venir i la presidenta i la presidenta de la Fundació i de l'Ateneu, bueno, en aquell moment ens van informar que ens concedien el premi, no sabien que pel mig hi hauria una pandèmia. Aquesta pandèmia ens va frenar moltíssim perquè nosaltres havíem plantejat un projecte superambiciós i la pandèmia ens ho va frenar tot. I també, i vos he de reconèixer en tota la humilitat del món i tota la honestetat, que ja ho he dit abans, de dir, no sabíem on ens ficàvem. No sabíem on ens ficàvem perquè és un sector, que ara ho comentava, és un sector complex, el món dels allotjaments turístics, el sector és un sector complex, ric, variat, plural i molt divers. I nosaltres, amb tota la ingenuïtat, ens hi vam ficar de peus de bolla. No ha estat un camí fàcil, no ho ha estat gens, hem estat a punt de tirar la tovola unes quantes vegades, però en el moment en què sempre dèiem a l'Ateneu, a la Fundació, ja, aquí ens rendim, sempre hem trobat qualsevol màster a pel camí que ens ha ajudat i ha confiat en nosaltres. I aquí és on ja us vull agrair de tot cor a totes les persones que hi sou aquí perquè heu confiat i moltes heu fet ulls clucs. Per tant, moltes gràcies, però crec que el producte que ha sortit, que està fet des del carinyo i l'honestedat, és un producte digne, és una publicació que esperant que sigui com una petita llavoreta per seguir fent feina amb aquest sentit, amb el sentit d'anar millorant des d'un sector tan important per Menorca com aquest i que ens ha mostrat també que tenim molt per mostrar i que hem d'estar molt orgullosos del que tenim a Menorca i de la feina que es fa i ho hem de posar en valor. La publicació que ara na Pili mos explicarà com l'hem feta i tot, és una petita mostra que ojalà pogués anar cresquent, però sí que és una mostra, la paraula no significativa, però sí que és una mostra inspiradora i exemplificant del que estem fent. I ens agradaria que amb el temps més gent s'hi pogués sumar. Nosaltres quan vam plantejar la proposta vam enviar la convidada directament com a fons a una vuitantena d'empreses que eren les que van participar a les primeres jornades que van fer fa un any. Llavors també en la col·laboració d'ASOME han fet difusió a moltes més empreses d'allotjaments turístics. I a seguir han tret totes les fitxes que se'ns han presentat. Vull dir que el que tenim és el que se'ns ha presentat, vull dir que no hem exclòs ningú, al contrari, si n'hi hagués hagut més, millor, i també ho haguérem inclòs, perquè creien que pagava la pena que tothom et sentís representat i escoltat, perquè quan cridem a la participació han de mostrar que creiem en la participació, per tant, de les fitxes que se'ns han presentat, i a més no han tocat res dels continguts. El que ens vau passar, això és el que queda reflectit aquí. Per tant, aquí jo ho deixaré a Pili i després ja vos ho explicaran més detall, però la guia que avui la publicació serveixi seria el que ens faria més a nosaltres perquè estem a veure que es fan publicacions, estudis, que moltes vegades queden dins un calaix. Per tant, ojalà es pugui emprar o serveixi de punt de partida per qualque cosa. I agrair també una cosa que sí que hem vist en aquest llarg procés, és que hi ha moltes ganes de diàleg, moltes ganes de xerrar, moltes ganes de compartir i que aquestes experiències serveixen per, en certa manera, per animar-nos. Per animar-nos de dir, fem camí i hem de seguir fent camí. Gràcies i vos deixo en Pili. Nosaltres havíem plantejat que ara podíem fer una ronda de presentacions breument, perquè potser entre vosaltres no us coneixeu, especialment els que formeu part de la guia, els allotjaments turístics que heu participat, que han sigut en total 14 fitxes, 14 allotjaments, 12 hotels, una part hotel i un establiment d'agroturisme.
Així que si us sembla, fem una presentació, us aneu passant el micro, Marga? Marga, podeu anar passant el micro perquè sí, es vagin presentant i així ens anem coneixent. Sí, tots, tots, i així... Comences tu mateix? Sí, perfecte. Bona nit a tots. Bueno, jo som en Bet Sastres, propietari de l'hotel de Can Sastres, Utella. Bueno, és veritat que nosaltres, quan vam fer l'hotel, ja vam fer tot un carinyo, en tot el meu, nostre carinyo, de que havia de fer una cosa diferent a lo que hi ha, a lo que hi ha per allà, no és per despreciar a tots, sinó que totalment diferent. Volíem que el nostre hotel participés en tot el que és Menorca, cultura, deports i tot el tema de que el poble pogués participar del nostre hotel. I, bueno, i així ho estem fent, estem en joventuts musicals, estem apoyant també tot cultures diferents així per fer teatre de butxaca, i, bueno, i volem que la gent s'integri dins el nostre hotel, les portes estan obertes. I quan vau presentar, totes, bueno, també protegem la seva biosfera, de Free Plàstic, i quan vau presentar, bueno, els projectes, la veritat, com la feia il·lusió participar, perquè el que dic, mos agrada i mos interessa estar representat dins Menorca i apoyar el màxim a Menorca. Moltes gràcies. Hola a tots, jo sóc la Berta Junyent, la directora del Catalonia Mirador d'Esport d'aquí de Mo. I bueno, nosaltres vam entrar així una mica a última hora, la veritat. Però bueno, també molt contents de poder haver participat, ni que sigui així a últim moment. Bona nit a tothom. Jo som la Stephanie Maé. Porto amb l'Ignasi, portem a l'hotel Ses Sucreres, un petit hotel d'interior de Ferreries. Fa 13 anys que vam crear aquest espai i bueno, l'Ignasi no hi és, igual arribarà més tard. I també representem l'Avresac, que és un hotel que vam obrir fa d'interior també d'aquí de Mo, però fa 5 anys. I inicialment Ses Sucreres va ser la raó per la qual vam venir aquí a viure a Menorca. Era un projecte de família combinat amb un projecte empresarial del qual va sortir Ses Sucreres, i bàsicament els pilars de Ses Sucreres i després de Bressac, perquè al final compartim, els dos projectes comparteixen la mateixa ADN, és això, un projecte empresarial de petita dimensió i un projecte en aquest sentit humil, no? A nivell de rentabilitat, però ambiciós a nivell de valors, que sempre hem donat molta importància pues en la nostra participació en l'economia menorquina, i també compartir valors i conscienciar tota la gent que podíem conèixer dins dels nostres espais, no? Visitant i també col·laboradors amb qui hem pogut realitzar xerrades o tallers o el que sigui, obrir les portes, no? Gràcies. Jo no som del món de l'hostaleria, però ja que me passen el micro, diré que no ho havia pensat mai, però m'he donat compte de que jo estic aquí, no sé si... Som membre de la Fundació Asmar, perquè som família, som membre del Fons Menorquí, perquè represento una entitat aquí a Menorca, que és Mans Unides, que forma part del Fons, i som sòcia de l'Ateneu de Mo, per tant, estic d'aquí de ple dret, diríem. Gràcies. Buenas noches, soy Catarina Seguí Soloaga, nieta de Catarina Mercadal, en nombre de quien se hizo la fundación, la hizo mi padre, y estamos encantados de estar aquí celebrando que por fin hemos conseguido finalizar este proyecto, que ha sido efectivamente largo. Yo estoy, vamos, feliz por, bueno, por todos, pero bueno, mucho por Marga, porque hemos hablado de lo mucho que ha costado.
Y bueno, estoy ansiosa por oír todas las conclusiones, así que encantada d'estar aquí. Bé, jo, perdoneu que torni a agafar la paraula, perquè m'he emocionat i m'he oblidat d'agrair a la Pili Malagarriga, que va aterrar a la nostra existència i mos ha ajudat moltíssim. Ella és de la consultora Segundo Mundo i ha estat la que mos ha ajudat i mos ha dirigit en tota aquesta iniciativa. I per tant, moltíssimes gràcies. I després, no sé si se n'ha anat, hi ha la Gemma Andreu que mos ha cedit la foto de portada i també li vull donar les gràcies. Està aquí darrere. Ella ratlla amb imatges. Bueno, yo soy Bea, vengo en representación de Melia y encantado de estar aquí y compartir este momento con vosotros. Jo som en Juanjo Pons, som el director de l'Apart Hotel Marina Garden. Aprofit per demanar, bueno, que en Biel Llobera no ha pogut venir, era volgut venir, però la gent que té és un poc complerta i li ha estat impossible venir. I bueno, molt content d'haver participat també amb aquesta fitxa, amb aquest projecte. La nostra empresa ja du molt de temps i molt d'anys fent feina també amb els diferents ODS i hem cregut que la fitxa que presentàvem, pues, bueno, també era prou relevant per que formés part d'aquest projecte. Moltes gràcies. Hola, yo soy Pepe Díaz Montañés, es mi nombre de Artiem, y estoy encantado de estar aquí y haber podido compartir pues, nuestra experiencia, que sin duda alguna creo que cuando compartes ganas, con lo cual es esa la vocación que tenemos de compartir, dialogar y crecer todos juntos, ¿no? Muchas gracias. De la Fundació Esmar, aquest grup d'aquí de la Fundació Esmar, vosaltres acompanyants de la Fundació. Vale, perfecte. Pues, ara em toca a mi, no? Em toca a mi presentar la guia. Bueno, jo, en primer lloc, evidentment, agrair moltíssim la confiança del fons amb nosaltres, amb poder dirigir aquest projecte i donar suport a aquesta iniciativa que ja des del principi ens va encantar. Perquè el meu perfil també ve del món del turisme, del món hoteler per família, però també vinc del món de la cooperació internacional i clar, es conjuguen moltes coses, no? Entenc molt bé el fons, entenc molt bé el seu propòsit, entenc molt bé el sector hoteler i per tant m'he sentit feliç de poder contribuir en aquest projecte, no? En segon lloc, i el primer, que també ho han dit les persones que han parlat abans és agrair l'esforç que ha fet tots els hotels que han participat i tots els allotjaments turístics que han participat en un moment on o estaven tancats, o estaven d'obres, o estaven desbordats, o estaven cansats, o estaven, o sigui, no ha sigut fàcil i a vegades hem sigut una mica pesades a l'hora de dir vinga, que és una oportunitat, que després us encantarà estar i al final el resultat ha estat aquest, no? De 14 establiments que estan a la guia. I que segur que ara quan els altres la vegin diran jo també en quiero, no? Perquè això sol passar. No? Però sí que nosaltres per fer-ho pràctic i per fer-ho en els terminis de temps també que ens estàvem plantejant, que no teníem tant de temps, sí que vam organitzar una fitxa amb unes instruccions perquè fos més fàcil, de manera que cada una de dels establiments que ha participat omplia la seva fitxa segons les pràctiques que consideraven que eren rellevants. Llavors, aquestes pràctiques que havíem fet, doncs els hi preguntàvem també amb quins objectius de desenvolupament sostenible es vinculaven aquestes pràctiques. De manera que marcaven els objectius, després us ensenyarem, i marcaven també quins eren els reptes estratègics als que feien front, no? Pensant doncs, més enllà de temes com posar làmpades LED, no? Que està molt bé, però que sabem que com a illa tenim uns reptes vinculats a la compra de proximitat, al subministrament, a les matèries primes, a la gentrificació, a l'estacionalització, als recursos hídrics i als recursos naturals, és a dir, les platges, no? Tantíssimes coses que afecten a la illa. No? Amb la voluntat de què? Doncs de que aquesta guia ens servís per donar a conèixer tota la implicació que té el sector d'allotjament turístic en temes de sostenibilitat i circularitat. No des d'un imperatiu legal que tenim la llei de circularitat, que teniu la llei de circularitat, sinó que ho volíem fer des d'un punt de vista de motivació transcendent, no? D'involucrar
als residents perquè sapiguessin que hi ha un grup de sector hoteler que està molt compromès amb la illa i amb tots aquests reptes i que a través del turisme realment vol ser un motor de desenvolupament sostenible, i també al visitant, que el visitant que ve a Menorca sàpiga que també són valors que des de la cadena, des de la cadena de valor turística, aquí representant els allotjaments turístics, tenen realment un compromís amb la sostenibilitat, de manera que aquestes persones també estiguin involucrades en pràctiques sostenibles per la illa, de manera que el turisme aporti aquest desenvolupament sostenible que és tan difícil, no? A vegades aquesta conjunció i aquest equilibri de forces que passen molts sectors de l'economia i en el turisme, evidentment, també, com afecta molt a la illa. Així que ara us presentem la guia. Això aquí és l'índex, però jo us vaig a ensenyar la guia, que és una guia interactiva. És una guia interactiva online. De moment hem fet la versió catalana, ara farem la versió castellana i anglesa i us enviarem les tres versions a la vegada. Vale? Però hem volgut fer la catalana per mostrar-la i per tenir-la per aquest acte, i ara està en procés de traducció en castellà i en anglès, per la idea aquesta de que ho pugueu compartir després, i perquè la guia en si mateixa és una aliança. Vosaltres, conscient o inconscientment, formeu part d'una aliança a través d'aquesta guia i a través del fons. Que dit això també, des de fora, la vinculació del sector hoteler amb un ens com és el Fons de Cooperació Menorquí pot donar molts fruits futurs també, perquè el fons està molt preparat i està molt conscienciat sobre aquesta pota dintre del que seria l'Agenda 2030, que és de conscienciació per fer destinacions més sostenibles, no? I té molts projectes que quan jo els he conegut dic superinteressant, perquè són externalitats negatives del turisme. Ells treballen contra la pobresa, contra el tràfic de persones, per contribuir a persones amb dones, amb tot el tema de la prostitució, que aquí a Menorca és una cosa totalment invisible, però passa com a Barcelona, que és invisible, però que el turisme té molta implicació. El que passa és que no es parla, i això és un tema crucial perquè afecta el tràfic de persones i els drets més fonamentals, no? Pues avui m'ho explicava la Clàudia quan estàvem dinant i dic que és un projecte brutal que hem de visibilitzar i hem de conèixer, no? Per no ser còmplices inconscients de tot això que està passant, per no tenir la informació, no? Llavors, és interactiva, vol dir que amb aquestes fletxes ens movem per la guia, no? A l'inici, al final, etc. Què hem fet? Cada un dels hotels ens dèieu una pràctica rellevant o una pràctica principal, i després explicàveu moltíssimes coses amb una sola frase o amb dos, i tocàveu molts temes de sostenibilitat ambiental, de sostenibilitat social, de temes culturals. Llavors nosaltres, clar, no podíem repetir la fitxa 10 vegades perquè no tenia ningú sentit posar la mateixa fitxa 10 vegades. Llavors el que vam pensar amb el consens del fons va ser agrupar totes les fitxes en base al ODS més potent o de la pràctica més rellevant que vosaltres ens estàveu explicant. Per això no surten els 17, perquè de les fitxes que tenim surten doncs, els ODS que veieu aquí, no? El fi de la pobresa, l'educació de qualitat, aigua i sanejament, energia neta i assequible és la majoria de les pràctiques. Hem de dir que el sector està fent un esforç enorme per no tenir dependència energètica i per acabar amb l'energia fòssil, és a dir, que està fent un esforç enorme en invertir per tenir energia de fonts renovables, el treball digne i el consum i la producció responsable. Aquests serien els ODS més, diríem, amb les pràctiques més rellevants. Però en realitat, si us fixeu després, en cada fitxa hi hauran diversos ODS i al final es toquen pràcticament tots, perquè cada un dels allotjaments ha marcat quins eren els ODS que eren més importants. Cada un d'ells ve amb una portada, com aquesta, on hem posat els logos dels hotels, ¿lo ves, Pepe? On hem posat els logos dels hotels i on hem posat els ODS vinculats amb aquest ODS d'energia neta i assequible. Llavors, dintre de la fitxa vam posar primer observaciones, i vam dir observaciones, que era un poco, no?
observacions, és una mica neutra i poc motivant, no? Llavors vam posar comparteix per consciència. I a partir del comparteix per consciència, les persones ens van escriure unes històries o unes redaccions o uns textos tan bonics que vam dir anem a agrupar-los tots i fem un apartat de la guia que sigui comparteix per consciència. De manera que si tu vols anar a comparteix per consciència, cliques i ja veus tot el que diuen tots. I és el que d'alguna manera els hi surt del cor, no? És on expressen anhels, motivacions, no? Totes aquestes idees per consciència. I després, l'última part, hi ha un article del Pau Pitarch, que també va ser un consultor que va estar a la jornada de novembre de l'any passat, un col·lega que escriu sobre sostenibilitat i competitivitat, fa un escrit superinteressant, i després la part nostra, que fem una mica les conclusions del que seria la guia. ¿Vale? Així que ara us ensenyem la guia, ¿vale? Us l'ensenyem aquí. Espero que... És que el presenter no em funcionava, al Martí li funciona i a mi no, o sigui, no sé com... A veure, aquesta és la portada, ¿vale? I aquí... Martí, la tenim aquí, no? La guia descarregada? A l'escritori. Espera, vine a ajudar-me, porfa. Perquè és que amb aquest mouse del... No domino aquest mouse de l'Apple, jo. No em fa tant cas. És la de PDF, millor. La de dalt de tot. Aquesta. Correcte. Posa-la en modo presentació. Vale, perfecte. Vale, doncs aquesta és la portada de la guia. Vale? Llavors, si anem a la fletxa, vale? Aquí anem a l'índex, vale? Hi ha la presentació institucional i les pràctiques més implementades. Vale? I aquí ja expliquem això de que les fitxes, per visualitzar-les i ordenar-les, les hem fet en base a aquest ODS central que us comentava. Vale? I és una petita explicació que hi ha aquí. Llavors, si anem a cadascuna, quina ràbia això del mouse, de veritat, perquè és que sóc bastant dolenta amb aquest... Martí, tens un mouse? No ho hem previst, això, quina llàstima. Amb això? Mira, amb això ja està. Sí, és que... Ho passo amb això, gràcies. Passa tant aquí com aquí. Ara sí que funciona, perquè estic molt a prop i sí que funciona. Vale. És que arriba el moment, tenim... Quatre vegades la guia, dic que no falli res, no? I sempre hi ha alguna cosa que... Però bueno, aquí estem. Llavors, cada una dels ODS té els hotels que han participat o que tenen vinculació amb aquest ODS i a continuació hi ha la fitxa. ¿Vale? Llavors aquí, per exemple, tenim la fitxa d'Artiem, de la seva proposta d'habitació solidària. Això també per què és? Per inspirar. Aquí realment volem que ens copiïn, sempre lo dices, no? Volem que realment aquestes pràctiques serveixin per inspirar a altres, per conèixer el que es fa, perquè li puguis preguntar com ho heu fet això, com heu fet allò, o sigui, no? Sostenibilitat vol dir cooperació i col·laboració, i com més fem pràctiques d'aquest estil i ens puguem ajudar per anar més lluny i amb menys temps, doncs molt millor, no? Aquesta iniciativa d'Artiem. Educació de qualitat, per exemple, tenim a Casa Araderr, que no ha pogut venir, tenim el Marinda Garden, que està aquí, Marinda Garden, que és, a més ha fet un projecte molt xulo, que és amb els infants, treballar els temes de conscienciació a través de l'animació infantil, llavors també és una cosa molt diferent i molt ric, i si veieu, doncs, a la fitxa la fitxa té aquesta portada, no? El títol, l'objectiu general, les fotografies del projecte i de l'hotel, de l'espai. Després, quins són els agents que s'han implicat i quines han estat les aliances que s'han fet perquè aquest projecte fos possible, de quina forma s'ha implementat, perquè així podíem tenir més orientació de com s'havia de fer, quines han estat les dificultats d'implantació i com s'han superat aquestes dificultats, quins beneficis ens ha portat, i després la part de comparteix per consciència.
I la tercera pàgina de cada fitxa és on cada allotjament assenyala quins ODS estan vinculats amb aquestes pràctiques i quins són els reptes estratègics que afronta. Vale? Si teniu algun dubte o algun comentari, podeu interrompre en qualsevol moment. O sigui que així anem passant cada una de les fitxes, vale? D'energia, com us comentava. La veritat és que tothom volia venir, hem trucat a tothom perquè vingués, però us dic que és un moment una mica complicat, que hi ha persones, i ara a l'últim moment també per un tema de malaltia de la filla i tal no han pogut venir, però la voluntat està i les ganes d'estar ja, ja es veu que està. Així es va passant. A través de les fitxes pots tornar a l'inici, pots tornar endavant, endarrere i a l'inici per anar a una altra secció. Vale? I així, aquí tenim el de Catalunya, el nostre, Catalunya. De treball digne segur que hi ha més coses i no llueix tant, perquè hi ha el d'Artiem amb aquest invent del transportador de safates, però molts hotels que hem parlat diuen que si nosaltres tenim el mateix personal des de fa moltíssim temps, doncs això també és una pràctica laboral de treball digne, no? Donant aquesta seguretat als equips, etc. Però com que no era la pràctica més ressaltada en aquella fitxa, doncs no l'hem posada aquí. Vale? Però no significa que les altres fitxes no hi hagin aspectes que tinguin que veure amb això. Consum i producció responsable també són molts els allotjaments turístics i sobretot ja hem dit que la majoria han estat 12 hotels i la resta doncs, la part hotel i una casa rural. També una de les pràctiques que més importància té i de fet ens alegrem molt perquè sabem que l'ODS-12 és un dels més facilitadors. De fet, si tothom comprés, produís i consumís de forma responsable, probablement no tindríem pobresa, probablement no tindríem ciutats, no tindríem desigualtats, etc. No? O sigui, molt poderós aquest objectiu de desenvolupament sostenible, procurar aquest consum i producció responsable. Aquí tenim Can Sastre, en aquest grup. Tenim Artiem també amb el tema de la virtualització de tota la documentació, amb el sistema que han creat per virtualitzar tot el paper. I a la porta també a l'Ebresac, Stephanie també, amb tot l'esforç que feu d'aquesta compra i promoció de la proximitat, del comerç, Ses Sucreres, Lucas Aldent, que crec que no ha vingut, no podien venir, Lucas Aldent, no. Llavors, hi ha aquest apartat de Comparteix per consciència, que perquè es visibilitzés més, teniu aquí tots els escrits de cadascun dels allotjaments que ha participat, perquè és la part com més emocional de la guia. Vale? I després els dos articles de reflexió, el del Pau Pitarch i el meu mateix, sobre les conclusions. I així és com ha quedat la guia, que espero que us hagi agradat. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula en aquests moments Catalina Seguí Soloaga per un poc parlar del premio. Bueno, ya me he presentado, soy vicepresidenta de la fundación y bueno, quería agradecer al Fondo Menorquín de Cooperación su labor. Fue el ganador de la primera convocatoria de este premio que se hizo en 2019, es que ha pasado ya mucho tiempo. Y la verdad es que se hizo con mucha ilusión y luego justo pues llegó la pandemia, que todos la hemos vivido y sufrido, y fue claro, pues como un jarro de agua fría, porque cuando tenían que empezar todos los contactos con todas las entidades hoteleras y del sector para poder avanzar en esto, pues se paró, ¿no? O sea, el mundo se paró, el mundo hotelero sobre todo. Pero bueno, sobre lo que ha contado Marga, las ganas que había y la participación de todos los que habéis colaborado en esto, pues la verdad es que es de agradecer y estamos pues muy satisfechos con el producto de hoy.
se presenta por fin el proyecto, porque esto era un, como es un premio bianual, el primer año se hace la convocatoria y se adjudica el premio, y al cabo de un año tienen que presentar el proyecto, que ha sido este. Y nada, muy satisfechos con esta primera edición del premio compartido entre el Ateneo y la Fundación, y esperamos que ahora a principios de 2023, ¿verdad, Margarita?, podamos convocar la segunda edición. Y bueno, pues no sabemos quién se presentará y quién ganará, pero vamos, desde luego con el Fondo Menorquín hemos estado encantados. Así que enhorabuena y gracias a todos por participar aquí. Muchas gracias. La verdad es que ha sido lo que he dicho al principio, ¿no?, que ha costado, pero se ha conseguido. Yo creo que esto ha sido muy, muy importante, y es importante como el primer paso dentro de esta convocatoria de estos premios, que desde el Ateneo estamos encantados de esa gran colaboración con vuestra fundación y con toda la labor que hacéis. Y además creo que fue muy bonito, ¿no?, un poco el espíritu que tiene la propia fundación, que fuera el Fons Menorquí de Cooperación el que tuviera este primer premio. Entonces tenemos que hacer una foto. Y me han preparado algo así, que parece que damos de winneries. Pasa en medio, por favor. Y tuyo. Es un poco simbólico, porque evidentemente el premio está dotado económicamente, si no, no se podría hacer. Y Bepa tenía esta idea tan simpática de ampliar el cheque. Y bueno, eso, esperamos que nos veremos el año que viene, y nos veremos seguramente primero en la presentación de la convocatoria del próximo premio, y dentro de, como ya se ha hablado entre las dos entidades, de seguir en esta línea de 2030, que lo que decimos que tiene mucho futuro, y esperemos que sea una convocatoria que funcione, que se presente gente, y que, siendo el objetivo, uno de los objetivos Menorca, pero el objetivo principal son los 2030, y si están Menorca, planteados en Menorca, evidentemente es mejor si tiene representación, pero vamos, no es indispensable. Así que os animamos, a los que estáis aquí, a que lo contéis, porque al final cualquier cosa puede caber dentro de este premio. Al final los ODS ya hemos visto que sirven para todo, para hacer un turismo más sostenible en nuestra isla, como para lo que se ocurra. Así que bueno, que... Bueno, y como está Pachi allí, que siempre se esconde, y que estaba antes en la Junta, fue una de las personas que inició esa idea de los objetivos 2030, que ya no le gusta, pero a mí me gusta reconocer el trabajo que ha hecho. Sí, es verdad. Yo recuerdo aquella reunión. Pues muy bien. Pues nada, muchas gracias al Ateneo, como siempre, a vosotros por ofrecer el espacio y la organización para faltaría. Todo esto. Vale, pues nada, buenas noches. Gracias. Ara, abans de que marxeu, volíem fer una foto de família. Posarem aquí una filera de cadires, que és que hem preparat també unes parts de la guia impreses amb color, perquè així surti la foto i es vegi la guia a la foto, em sembla bé. Ens posem una filera de cadires, si podeu ajudar-nos, una filera de cadires aquí. La senyora Seguí, la senyora Orfila i la senyora Benejam aquí davant. ¿Vale? Però aquí, vosaltres sentaros en medio. Sí, gràcies. Vale. Ya está, yo creo que... Vale, sentaros aquí delante. Aquí. Y Margarita a tu lado, ¿no? Y Marga también. Sentaros, Pepe, sí. Pepe y Juanjo, sentaros. Marga. Lo que tú digas.
Mira, això és perquè ho aguantis, perquè surti a la foto, vale? Perquè surti a la foto, ho aguantes així, sí, vale? Preséntate aquí delante també, sí. Marga. Allà a la punta. Clàudia. Sí, sí, Clàudia, i tant. I em trec això, que si no... Sí, que ens digui com... Això ho enviarem a... Sí, clar. Sí, ho enviarem a juny.